Bon dia a tothom, soc Mercè Miralles, la directora de l'Institut. Per nosaltres, com us podeu imaginar, ha estat un cop fort el fet de rebre dintre del propi centre tot el tumult i totes les agressions físiques i materials d'un dia que en principi havia de ser de reivindicació i de pau. Som educadors, per tant, nosaltres el que transmetem són els valors de la pau, la convivència, la llibertat d'expressió, l'esperit crític, naturalment que sí, perquè les coses s'han de poder debatre, s'han de poder parlar i podem estar fins i tot molt en desacord amb allò que pensem, però com a educadors tenim molt clar que el que hem de transmetre a les noves generacions, als nostres nois i noies, és que les coses es tracten amb la paraula, s'argumenten amb la paraula i de vegades hi ha acord i de vegades no hi ha acord. Però el que no pot passar són coses com les que hem hagut de viure aquí dintre l'Institut Pau Claris. Aquest és un institut petit. Ja heu vist doncs, que l'entrada... Bé, no calia ni entrar-hi aquí, per tant, s'hi va entrar perquè s'hi va voler. Es van destrossar les portes de tres plantes perquè es va voler, perquè les urnes van ser lliurades en el mateix moment en què va entrar la policia dintre del centre. Així ens ho han explicat els testimonis, que n'hi ha molts, del que va passar aquell dia. Per tant, la resta, tot és gratuït. El centre ho hem viscut amb ràbia, ho hem viscut amb indignació, però també som conscients que nosaltres hem de continuar treballant. L'alumnat ahir, des de primera hora del matí, doncs va començar a endreçar les aules i a posar tot en funcionament perquè es poguessin fer les classes amb normalitat, amb el cor encongit, però amb la normalitat que ens toca des d'un centre educatiu. Nosaltres ens vam quedar sense el centre, no vam poder recollir cap de les urnes que hi havia perquè se'ls van dur la policia. Però no sé on és ara mateix, però jo vull convidar el director de l'escola Mireia, Gabriel, on ets? No et veig. Perquè allà sí que es va poder votar i es va poder votar amb tota la... amb el neguit, però amb la tranquil·litat que corresponia a un acte d'aquest tipus. I ens fa moltíssima il·lusió que ens arribi a l'institut una d'aquelles urnes que ens van ser sortades aquell dia. Per tant, moltes gràcies, Gabriel. Som veïns i el veïns de Canà. Per tant, nosaltres la posarem en un pedestal a l'entrada de l'institut perquè significa moltes coses. I encara que estigui buida, que segur que ho està en aquests moments, a dintre hi ha totes aquelles coses que tots nosaltres som conscients de les que hi ha d'haver i de les que esperem que hi hagi. I les que no hi són aquelles que no volem que hi siguin. Per tant, moltes gràcies. Tan superba, bon.